denuncia les males condicions de l'edifici de la comissaria, que està situat en un antic hospital del segle XIX. La Gemma Aragall s'hi va apropar la setmana passada i això és el que s'hi va trobar. D'aquesta manera, vestida de paisà i només amb la placa que la identifica com a policia, aquesta gent surt a patrullar i a fer la ronda al barri que té assignat. La setmana passada, la majoria de policies locals de Martorell no van poder disposar del seu uniforme a causa d'una plaga de puces que ha obligat a fumigar les dependències policials. Una de les parts afectades ha estat la dels vestidors, on guarden els uniformes. Jo tinc les dues cames, tinc l'esquena i tinc aquí a la cuixa, aquí tinc bastant picades, i la vaig trobar a partir del dilluns, més o menys, quan van començar a sortir. Jo m'ho vaig notar des de divendres a la nit. El tema està que després dilluns, treballant aquí amb els companys, ho vam comentar i jo personalment pensava que això era un problema d'algú que havia menjat. L'Ajuntament assegura que s'hauria pogut evitar el problema dels uniformes si s'haguessin retirat dels vestidors abans de la fumigació. Es podia haver resolt més de pressa la uniformitat, sí. El que passa que, clar, que hi ha d'haver voluntat de permetre l'accés a les guixetes. Però, de fet, la plaga de puces ha estat la gota que ha fet vessar el got. Els agents es queixen que el local no reuneix condicions i que fa més de 20 anys que senten a dir que és un lloc provisional. El que passa que últimament s'havien demanat una sèrie d'informes que no se l'ha fet arribar al comitè d'empresa relatiu a la seguretat de l'edifici en quant a higiene i seguretat en si de l'estructura. L'Ajuntament té l'informe d'un arquitecte municipal que acredita que l'edifici no té risc. Tot i que s'ha fet neteja, però la policia tem que els coloms es tornin a instal·lar a la part de dalt, que està abandonada, i que hi torni a haver plagues com la que han patit. La regidoria de Seguretat diu que la precarietat de la policia local s'arrossega des de fa molts anys i que l'actual govern intentarà posar-hi solució. De moment ja té el terreny on s'han de construir les noves instal·lacions. S'han hagut d'anar prioritzant coses i per alguna raó la policia local no ha estat escollida com la propera fita a assolir. Però bueno, jo crec que ho resoldrem, vull dir, perquè nosaltres hem estat treballant força aquests anys per trobar aquest terreny i per fer l'edificació, que és el que volem. Tot i que aquesta setmana ja no es veuran imatges com aquesta de policies amb texans regulant el trànsit, sí que continuaran les seves queixes. Diuen que fa 10 anys que són el mateix nombre d'agents en una ciutat que duplica la població i que els falten recursos. Doncs aquesta és la situació que es trobava la nostra companya Gemma Aragall. Nosaltres pensàvem que avui vostès ens ho vindrien a explicar, però una mica amb el missatge de que tot havia passat, i ens trobem una mica amb la sorpresa que no. Aquesta nit, les puces, si és que són puces, han continuat picant. Sí, almenys un company més ha estat picat aquesta nit per les puces. La nit d'abans també. Aquest cap de setmana han pujat dels 14 inicials que teníem comptabilitzats fins als 19. A dues vivendes de particulars, de guàrdies, particulars nostres, la seva família s'han estat picades també aquesta nit. A dos? Aquesta nit dos, però ja en porten 6 famílies. 6 famílies. O sigui, famílies de guàrdies que també han sigut víctimes de les puces i que s'entén que han estat els propis guàrdies que les han portat a casa. Sí, entenem que sí. De totes maneres, estem parlant de puces, però no tenim cap garantia que siguin puces. Això volíem dir. Nosaltres hem dit puces perquè un informe d'un metge, el primer que va arribar amb aquestes picades, va dir que semblaven picades de puça. Semblaven picades de puces. Aquí tenim alguna de les fotos. Home, les puces fan aquella picada que són com tres picadetes, no? Exacte. Això ens han dit. Nosaltres no tenim la confirmació més que d'un part metge que diu que semblen picades de puça o de 3 o 4 parts metges que posen això. N'hi ha alguns que posen picades d'insecte. Aquest dematí un company ha anat al centre metge que tenim nosaltres de salut laboral a fer-se una altra revisió perquè ell té totes les cames i totes les natxes picades d'aquest bitxo. I cap administració de la Generalitat ha vingut per dir un informe més seriós? Perquè vosaltres el que dieu és que, clar, arran d'aquestes primeres picades, l'Ajuntament fa una solució ràpida i de tràmit que va ser fulmigar, però sense saber tampoc que estava fumigant ni posar en quarantena tota la roba que porteu, tota la indumentària que porteu, no? S'ha fet una fumigació, l'Ajuntament, hem de dir, per part del regidor que ha sortit, ha fet una reacció ràpida. No sabem si aquesta reacció ha estat la correcta o no. Ja diem, no tenim idea de quin bitxo és el que pica. Hem dit puces, l'hem batejat de puces i estem esperant que vingui algun cap de sanitat, ja sigui local, provincial, autonòmic, que digui alguna cosa. I això, disculpa, vol dir que tampoc sabem si el tractament que s'està efectuant
És efectiu o no és efectiu? Efectiu no, perquè aquesta nit hem tornat a picar la gent, per tant, efectiu poc. Evidentment. Si tornen a haver-hi picades, poc efectiu. Evidentment. I a part tampoc sabem si la infecció, o sigui, si la desinfectació ha sigut efectiva o no és efectiva, perquè realment no sabem en què tractem, diguéssim. Per acabar-nos d'ubicar, els vestidors s'han fumigat? Els seus uniformes on són ara mateix? Els seus uniformes han quedat també per ser desinfectats? En una primera instància es van portar a una bugaderia industrial per fer desinfectació, però en primer cas per la gent que tenia que treballar el cap de setmana perquè la roba estigués a punt. No era degut al volum de prendes que s'haurien de portar, no es portar tota, perquè si contem 44 guàrdies, camises, pantalons, les mudes, el jersei, tot el que hi ha, doncs no donava temps. Es va fer un primer viatge, diguéssim, portant la gent que tenia que treballar el cap de setmana i dilluns al dematí. Sembla ser que aquest dematí hi havia part de la roba portada a unes instal·lacions alienes, que era el pavelló municipal, que s'havia habilitat dos vestuaris, perquè, diguéssim, els guàrdies poguessin canviar. Però, clar, hem arribat aquest dematí i sembla ser que part de la roba, com són les gorres, com són les sabates i demés prendes, no s'han portat. Que s'ha d'aguantar els pantalons, on s'ha de portar la... I encara que s'hagi fet, és el que dèiem abans, no queda constància que aquest tractament que s'hagi fet sigui l'efectiu. Llavors nosaltres volem que alguna cosa... Perquè és una bugaderia com la que porto jo la roba meva cantonada o ha sigut una desinfecció... És una bugaderia d'aquestes, no sabem ben bé què s'ha fet amb la roba, quin tractament ha tingut. I no tota la roba, perquè ho dieu, perquè clar, les gorres hi ha un material de tela, el casc també hi ha material de tela, les sabates també, i per tant... El cenyidor també. El cenyidor també, això no s'ha tocat. Això no s'ha portat a rentant. Hi ha algun company inclús que ha comentat aquest dematí que la seva taquilla, o una segona taquilla que tenim per portar part del material, tampoc li ha sigut oberta. O sigui, per tant, aquestes camises o aquesta roba continua estant allà. Clar, el problema és que ara se'ns està dient, sembla ser aquest dematí, que algun company de començar a posar-se l'uniforme. Però clar, hi ha gent que no el té. Perquè, és a dir, si algú ens està mirant des de Martorell, és a dir, avui la policia local de Martorell, ara a aquesta hora, com està patrullant? Vostès... Vestit d'uniforme, vestit amb el seu... Amb la seva roba. Amb el pètol fluorescent. Vostès es posen una armilla reflectant com aquestes que tenim nosaltres al cotxe obligatòries de trànsit. Amb l'escut de la policia. És especial, aquesta és especial, aquesta és de policia. Aquesta és de policia. A la part de darrere posa policia local i a davant porta l'escut. Això sí queda identificat, però clar, no és l'uniforme reglamentari i per tant sempre pot haver-hi gent que no s'identifiqui com a policies. Vosaltres a les 3 fareu una assemblea a les dependències de la policia local, una mica amb tota la plantilla, els 44 agents de la policia local, per determinar quines mesures que feu. Aquesta assemblea ha sortit així espontània. No hem estat nosaltres qui l'ha convocada ni res. La gent està neguitosa, la gent està preocupada. Has de comptar que ningú els ha dit quin bitxo es pica. Ningú els ha dit quin tractament de desinfectació o desinfectació ha de tenir ni les dependències, o el tractament posterior quan la piquen, no? Què has de fer? No en tenim ni idea si nosaltres avui amb la nostra roba us hem portat aquí puces o hem portat bitxos. Escolta'm, això ens ho podíem haver mirat abans, Lídia, perquè ara que ho dius... N'hi ha gent, una altra cosa, n'hi ha gent que està ara a l'escola de policia fent cursos de formació. No sabem. M'enteneu? No sabeu si amb la roba que han anat... La gravetat aquesta del problema no sabem quin calat té. Nosaltres sabem que ens han picat puces i que s'ha fet... Esperem que no molt, perquè, esclar, si al segle XXI tampoc podem lluitar contra una plaga de puces, potser que ens ho fem mirar tots plegats. Ho dic, no estic traient gravetat al seu problema, ni molt menys, però tampoc m'agradaria... Jo no vull posar gravetat. Les imatges de la cama d'ell o l'altre company que tenia a l'esquena... No m'agradaria estar al seu lloc, però hem de poder arreglar-ho, no, això? Jo no vull posar-li gravetat. Jo sé que un company, ell tenia una o dues picades i a la seva dona li han picat 58 vegades. 58? 58 vegades. Això ha passat aquest cap de setmana. El nano... El que no té lògica és que una cosa que es detecta dimecres, al cap de setmana continuï activa i no s'hagi aturat. Jo recordo fa uns anys... Hauríem d'haver convidat, potser, no sé, algun científic que ens expliqués allò, quina és la vida de la puça. Perdonin que ho digui així, però esclar, és a dir, si això vostès s'ho emporten a casa... Em sembla que fins a 6 mesos hem mirat una miqueta a internet. El problema és que no s'ha fet, diguéssim, un tancament
total de les dependències. El fet de voler donar servei a la població ha fet que aquesta desinfectació es fessi parcialment. Clar, és tancar una dependència, obrir una altra, tancar una dependència, obrir una altra. De fet, inclús els vehicles patrulla estan desinfectats a la meitat. És a dir, hi ha vehicles que encara no estan desinfectats i això suposa que els companys continuen patrullant a peu. Nosaltres, amb el regidor, aquest senyor que ha sortit, hem quedat de donar una setmana de plaç perquè busqués una solució d'urgència i definitiva. Nosaltres volem sortir d'aquestes dependències, que les fumiguin, que facin el que vulguin. Sortir vol dir marxar. Sí, marxar. Marxar... Que ens ubiquin en una altra dependència. Si hem d'estar transitoriament 2 o 3 anys més fins que es faci aquesta comissaria que hem vist en l'última fira de primavera, esperarem allà. El que no volem és més aquí, perquè ara han estat una plaga de puces o de no sé quin bitxo i després serà una altra cosa. Vostès com tornaran vostès a aquestes dependències? És a dir, amb la Pol Cos, entengui'm, estem parlant de puces, recordem-ho sempre, però vull dir, clar, encara que els garanteixin que han fumigat, no se'n fien d'alguna manera? Sí, precisament, per això els companys volen aquesta tarda fer aquest tipus de reunió, però com no tenim aquest informe que digui realment que aquesta desinfectació ha sigut plena i efectiva, doncs el problema està en si tornem a entrar dintre o no tornem a entrar dintre. Una mica el de les puces serà una mica l'excusa també per aprofitar i demanar, o sigui, ja no tornar mai més a aquestes dependències fins que hem de recordar que estem en aquest edifici provisional des de fa 22 anys, que és una provisionalitat una mica exagerada, i que esteu pendents de la construcció d'una noves dependències de la policia local que ha d'estar juntament a la nova caserna dels Mossos d'Esquadra. I això el termini estem parlant de 3-4 anys més, com a mínim, no tenim ni idea. Però suposo que la construcció trigarà un temps. A Mossos d'Esquadra va molt ràpid. Nosaltres no sé quin és el problema perquè comencin les I què aprofitaríeu? Aquesta plaga, entre cometes, per no tornar mai més a aquestes dependències, està en un altre lloc transitoriament? Sí, nosaltres... O sigui, no voleu tornar directament? Ja no voleu tornar. Amb puces o sense puces? N'hi ha por. L'edifici, a més de tenir puces, té greus deficiències. Està apuntalat 2 pisos per sobre estan buits. Les golfes hi ha una colònia de coloms. Que possiblement podria ser part dels emissaris d'aquestes puces. No sabem ben bé d'on han vingut. Els hi fotem la culpa amb elles. No sé ben bé tampoc. Ni sabem quin bitxo, ni sabem d'on venen. Per això, nosaltres volem, primer, que l'edifici on anem tingui unes mesures de seguretat com les que es demana a qualsevol local que tingui una activitat avui en dia. Nosaltres, com a Ajuntament que som, demanem una sèrie de requisits per obrir una activitat. Nosaltres no tenim una sortida d'emergència. Fa uns dies, la calefacció que tenim va inundar de fum el vestuari. Pensaven que hi havia un foc, que s'havia calat el foc, alguna cosa. És que és un cúmul de coses que ha desembocat en aquesta història de les puces. De fet, fa un any que vam presentar a nivell de comitè d'empresa una denúncia a Inspecció de Treball pel fet del tema de seguretat i salut al treball en quant a les instal·lacions de l'edifici, tant del que és el risc de derrumbament que pugui tindre com el tema de seguretat laboral. Aquest informe no va arribar, o sigui, prèviament a la denúncia vam fer aquest informe sol·licitant aquesta informació i per part de l'Ajuntament no se'ns va fer arribar. Això va ser el motiu que finalment es posés la denúncia a Inspecció de Treball. I la gent aquests dies... Està pendent, de moment, l'informe que se'ns trameti. Està a Inspecció de Treball i s'està tramitant l'expedient encara. I aquests dies la gent al carrer a Martorell, quan es veuen patrullar de paisà, perquè clar, hi ha tasques que ja feu de paisà, que ja és bo que es facin de paisà per determinades tasques policials molt concretes, però clar, imagino que posar una sanció d'una multa per aparcament, per estacionament, de paisà, la gent potser es queda així una mica parada. No sé l'estadística de les denúncies, suposo que l'estadística haurà baixat. Però la gent que us diu, la gent és conscient del que esteu patint, del que està passant? No sé, la gent de vegades fins i tot li fa gràcia aquesta situació. El tractament que han estat als diferents mitjans no ha estat potser el més correcte. S'ha fet una mica de broma amb això, és un tema seriós. Si fos una infecció, jo què sé, d'hepatitis o d'alguna cosa així, se veria de la mateixa manera. És que a casa d'alguns li piquen les puces. És la línia del que jo deia abans, que el fet que siguin puces pot portar a minimitzar una mica el problema o a pensar de dir... O a fer risses en un moment donat, també. Com pot ser que no ho puguem solucionar, no? Però vaja, vostè em comenta que hi ha la dona d'un company seu que l'ha picat 58 vegades. I els fills. A mi no m'ha picat mai una puça. No sé exactament el grau d'incomoditat. Home, l'Isabel Bosch, no? Ens deia fa un moment que...
Han vist les imatges. És una mica una picada com si fos d'un insecte, un mosquit, una cosa així, però fa una pupa més grossa. I pica? És a dir, s'ha de rascar? Pica molt, pica molt. De fet, la costra... T'anava a remengar els pantalons. Sí, m'anava a remengar. De fet, ja ha sortit el vídeo, encara és efectiu. Això és d'una setmana, no d'aquest divendres, sinó de divendres passat, i encara continua. Ja s'està prenent alguna cosa per això, per la picor? Sí, això, els primers 4 casos els van tindre dimecres, comentant, o sigui, en principi això no es va detectar com una infecció d'aquest tipus, sinó comentant entre els companys, doncs un pensava que havia menjat alguna cosa en mal estat, l'altre pensava que havia anat al camp i algun bitxo del camp, però clar, quan van veure que eren 4 o 5 companys que tenien els mateixos efectes, doncs vam anar a la mútua que tenim contractada amb l'Ajuntament i ens va certificar que era algun tipus d'insecte, no concretament puces. No havia passat mai això, és la primera vegada que s'hi troben en aquestes dependències. Tornant a les qüestions pràctiques, vostès parlaven, estan patrullant vostès de paisà, tot i que amb l'armilla reflectant identificativa, diguéssim, que es veu que són policies, i em parlava també que s'han hagut de desinfectar els vehicles, però que no tots s'han desinfectat. A nivell pràctic, els efectius de la policia local Martorell són els mateixos de sempre o ara mateix estaríem en una situació una mica de mínims degut a això? Nosaltres hem detectat que els companys que tenien que haver reforçats els mínims aquest cap de setmana han començat una mica a dir que estaven indisposats. Jo no sé si és veritat o no és veritat. Però tampoc estàs ara per preguntar-li. La problemàtica és aquesta. A la mínima que tingui la gent mirarà de no anar. Inclús la diferència la tenim entre els companys, perquè clar, si ara mateix n'hi ha 2 i haver-hi 4, en cas que surti algun servei determinat que faci necessària la presència de més policies, doncs clar, aquests policies no tenen el vehicle per acompanyar als altres companys. Llavors, el reforç no és l'efectiu que nosaltres hauríem de tenir de cara a la seva... Imagino-nos de situacions d'inseguretat ciutadana, el tema de la uniformitat és fonamental. Vosaltres, que sou una policia local, teniu guàrdia civil a la ciutat, però moltes tasques de ciutadans imagino que les esteu fent vosaltres. Efectivament, i temes d'ordenances municipals, de denúncies, això és teva competència. I la uniformitat una mica és una manera de fer-se respectar en moments de tensió complicades. Sí, identificativa. Un uniforme, diguem el que diguem, dona seguretat. Nosaltres en cap moment hem deixat de prestar servei, en cap moment. El problema és que portem molt d'estrès i molt d'aguantar aquesta situació. I això és una mica la gota que ha vessat el vas de la vostra paciència. Totes aquestes històries que t'he anat explicant, 22 anys al mateix edifici, deficiències, que hi ha trossos de l'edifici, un roc fins i tot va abunyegar un cotxe, van caure les balconades, van caure trossos de balconades, va haver-hi una infecció de coloms. El sostre s'ha apuntalat. El tema del fum. Perquè és una cosa darrere d'altra. Sí, és una... I això de la puça ha sigut amb el toc aquest que alguns li han posat d'humor o no, però que clar, vosaltres ho esteu pautint, ha sigut com ja de dir, bueno, ja basta, no? Fins aquí hem arribat. Jo crec que ha arribat una situació límit que s'ha de donar una resposta. Escolta, estem al segle XXI, l'edifici és del XIX, té puces. Si tingués qualsevol malaltia, no té una sortida d'emergència al vestuari. No té res. Aquest edifici és un nyap que hem posat allà per atendre ara la necessitat. Si detinguéssim a qualsevol persona per una alcoholèmia positiva, home, la portaríem. Hem de vigilar també que aquesta persona no es vegi afectada per aquesta... O fins i tot tota la gent que, perquè a més són unes dependències on la gent va denunciar i va fer tràmits i sol·licituds. No tenim cap garantia en aquestes entrades i sortides de la gent. A recollir el DNI. Allà no tenim comissaria de Policia Nacional. Tramitem una mica nosaltres la recollida dels DNIs. No sé, jo veig que... Això s'està continuant fent ara, diguéssim. Sí, això es continua fent. De moment les dependències, aquest dematí quan hem marxat nosaltres, s'havien fumigat, aquesta zona s'havia fumigat, suposo que, no sé, suposo que estem en la línia correcta, però el que volem nosaltres com a sindicat és garantir això, que això es garanteixi, que vingui algun responsable de sanitari que digui sí, el bitxo és aquest bitxo, com s'ha actuat és correcte, no ho dubtem, no ho dubtem. Però la por la tenim nosaltres. La por la tenim nosaltres. Juan José Hernández i Joaquim Franco, gràcies per venir-nos a explicar això fins aquí. Que vagi bé l'assemblea d'aquesta tarda i seguirem
a veure com Gràcies a vosaltres evoluciona. per atendre'ns. Com evoluciona. Us convidem a que us espereu una miqueta, perquè acabarem de parlar amb la Maica d'una d'altres qüestions que anunciàvem també en el sumari, que fa referència a les farmàcies, en concret de Barcelona. No sé si a Martorell s'ha detectat també un augment d'aquest tipus de robatoris, per això com a policies municipals també els convido a que es quedin.